La meva mare és una jardinera fantàstica. Pot fer que qualsevol cosa creixi. I a més és una fada bona. Quan estic trist, pot fer-me feliç. Ai, que és maca la mama, canta com els àngels i rugeix com els lleons. Dutxa't que et fan mal, et fan pudor els peus, em diu sempre, no? La mama és vella com una papallona i acollidora com una butaca. M'agrada seure a la falda de la mama. La meva mare és suau com un gatet i enèrgica com un rinoceró. Sopa i vés-te'n al llit d'una vegada i tanca el televisor, ja està bé, no? La meva mare podria ser bailarina o astronauta o una gran artista de cine o portar una multinacional, no us penseu, La meva mama és la supermama. Ai, me l'estimo molt, la meva mare, em fa riure molt, me l'estimo tant. I sabeu per què me l'estimo tant? Perquè ella m'estima a mi i sempre m'estimarà. La mama, no us penseu, No. I el meu pare, aquest és el meu pare, el meu pare és xulo, el meu pare, no té por de res, fa fora els llops, perquè m'ajuda molt, vinga, fora d'aquí, jo em sento tranquil i content quan estic amb el meu pare. El meu pare salta per damunt la lluna i pot passar per damunt d'un estenedor sense fer caure ni un mitjó. Quin és el meu pare. El meu pare guanya totes les lluites i guanya totes les carreres, és el que corre més el meu pare, Quin és el meu pare. El meu pare menja com un cavall i neda com un peix. Quin és el meu pare. El meu pare és fort com un goril·la i feliç com un hipopòtamo. Quin és el meu pare. El meu pare és gran com una casa i suau com un osset de peluix. Quin és el meu pare. El meu pare és savi com un mussol i ximplet com un raspall. Quin és el meu pare. El meu pare és un gran bailarí i a més és el millor cantant, i és el millor jugador de futbol. Me l'estimo molt el meu pare. Em fa riure molt el meu pare. Me l'estimo molt, tant, i sabeu per què? Perquè ell m'estima a mi i sempre m'estimarà. Es tracta sempre que quan tingueu una cosa tancada no tingueu por d'obrir-la. De vegades tanquem les coses a dintre. És com si el nostre cor fos una capsa tancada. I de vegades hi tenim, és un cor d'aquests de ferro, que no hi ha manera de moure's. I de vegades estem d'usos, però també és el nostre cor, què hi farem? És com si poguéssim anar traient del cor coses, de vegades són com si s'encengués una llum a dintre del cor, i també la podem tenir. Altres vegades, és una llum més grossa, i a més és de tots colors, jo què sé, pots fer qualsevol cosa i et surten sempre coses més lluminoses. Es tracta de tenir el cor en allà. De vegades el tenim com encongit, com si algú ens apretés. Però, també és una manera de viure, tinguent el cor com en un puny. Bé, però es tracta res més. Jo us recomano sovint que aneu a buscar pols de lluna. Pols de lluna. La pols de lluna és una pols molt especial que serveix per tenir tots aquells desitjos secrets que mai es poden arribar a posseir del tot, però la pols de lluna es recull, nosaltres a Matró la recollim allà a l'Espigó. Aquest any, explicant contes, hi ha molta gent que la recull, hi ha uns que la recullen a dalt d'unes roques, la Mercè Escardó, que és una cuentista, la recull amb una palangana al costat de la cuina, perquè la lluna li va deixant la pols aquesta. Nosaltres la recollim amb recollidors de pols de lluna. És com, estem capses i és interessant tenir diferents capses de pols de lluna, perquè a dintre sempre està envoltant històries, però és com si la tinguessis, i jo us reparteixo una mica de pols de lluna, perquè amb la pols de lluna podeu arribar a aconseguir tantes i tantes coses, i a més amb aquest riu de contes és com si poguéssim tenir un riu per arribar fins a la lluna, perquè els contes ens porten a llocs d'aquests que són difícils d'evitar d'altra manera.